Dos quarts de 10 del matí, entrem a la recta final de Notícies en Xarxa, la conversa tranquil·la, conversa avui sí a plató, amb molts fronts oberts a la nostra convidada d'avui. Ara parlàvem fora de micro, que hi ha una paraula que regna en general, que és la d'incertesa. Dèiem de la Covid, de la pandèmia, incertesa per gestionar allò que no sabem què hem de gestionar. Però déu-n'hi-do també a la justícia i al món de la política la incertesa que plana i la que planarà els propers mesos. Tot seguit ho comentem ja amb la nostra convidada, senyora Esther Capella, consellera de Justícia. Molt bon dia. Molt bon dia. Benvinguda al Notícies en Xarxa. Gràcies per convidar-me. Dèiem incertesa també al món de la justícia, al món de la política. Tot just aquesta setmana hem conegut que es començarà a tramitar, per exemple, la petició d'indult pels presos polítics, una tramitació, un indult, sobre el qual vostè ja s'ha manifestat que no li sembla que sigui la millor fórmula per l'alliberament d'aquests presos. Bé, jo ja ho he dit moltíssimes vegades i ja fa temps que ho dic, no? A una qüestió política li cal una solució política. Què vull dir amb això? Vull dir que s'han de prendre decisions i, per tant, s'han d'adoptar mesures que posin el comptador a zero, que resolguin políticament allò que mai havia d'haver acabat en un jutjat o en uns jutjats i, per tant, que doncs no acabés, per exemple, amb la sentència del Tribunal Suprem. I l'única via que hi ha per posar un comptador a zero és una amnistia, perquè vol dir que dona una resposta tant a la situació política com a la situació dels presos i preses polítiques, però també a les persones que estan a l'exili i, òbviament, també doncs, en aquells procediments judicials que encara estan en curs. Totes les altres qüestions, aquestes mesures més parcials, com és un indult no deixa de ser la pròpia llei, es titula la Ley de Gracia Indulto. Per tant, és el perdó que et concedeix, reminiscències de segles i anys i panys, no? Et perdonen perquè doncs, són generosos i, per tant, et diuen que o bé no ha funcionat la llei tal com havia de funcionar, és a dir, que no s'havia d'haver aplicat aquells tipus penals o aquells delictes previstos en el Codi Penal, o bé d'aplicar uns determinats articles del Codi Penal, la pena és molt elevada, etc. Per tant, és un pedaç. L'indult no deixa de ser un pedaç, perquè és algú que et perdona quan tots sabem que allò que ens ha passat i que va passar i que ens està passant doncs no té res a veure amb el Codi Penal i sí té a veure molt amb la política. I després totes aquestes reformes que s'estan explicant en relació al Codi Penal, bé... El delicte de sedició, efectivament, per exemple. El ministre de Justícia, avui hi havia un article del conseller Mundó que ho explica molt bé. El ministre de Justícia deia que s'ha de posar al dia el Codi Penal espanyol en relació als delictes de rebel·lió i sedició. Bé, per posar al dia el Codi Penal espanyol en aquests delictes i per assemblar-se als països europeus, aquests dos delictes haurien de desaparèixer, perquè són delictes que tenen molt a veure amb la cultura espanyola i tenen molt poc a veure amb la cultura europea, o amb, diríem, aquesta cultura o llarga tradició democràtica de molts països europeus, que no tenien una tradició ni de sublevacions militars, ni d'aixecaments militars, ni de pronunciamientos, ni qüestions d'aquest tipus vinculades a aixecaments violents i militars. Estan obsolets. Efectivament, i la prova més demostrada i clara ha estat quan els tribunals europeus de diferents països europeus s'han hagut de pronunciar en relació a persones, en aquest cas amb el president Puigdemont o amb d'altres qüestions, o persones que han estat condemnades per un determinat delicte, no? En aquest cas per la lletra d'una cançó, doncs els tribunals europeus no hi troben encaix en la seva legislació. Per tant, si l'estat espanyol es vol assemblar a Europa, si l'estat espanyol presumeix i vol presumir doncs de robustez, com diuen moltes vegades, del seu sistema democràtic, doncs les seves regles del joc i les seves lleis s'han d'assemblar en el context europeu del que volen participar i participen. Per tant, aquesta és la meva valoració del tema. Si es vol una solució política al tema polític, que és la situació entre Catalunya i l'estat espanyol,
o Catalunya i Espanya, és evident que la solució passa per l'amnistia, passa per posar el comptador a zero i passa per buscar una solució dialogada que ha de culminar també amb la capacitat de prendre una decisió per part de la ciutadania de Catalunya, que no estic dient una altra cosa que l'exercici del dret a vot i, per tant, d'un referèndum d'autodeterminació. Però fent un exercici d'empatia, pensant en aquestes persones que algunes farà gairebé 3 anys que estan ja a la presó, pensant en les seves famílies, no fa bo aquella afirmació que han fet alguns partits de dir que surtin de la presó i després ja posarem el comptador zero, però com a mínim que surtin, que recuperin la seva llibertat. Una cosa és la qüestió personal de cadascun d'ells, que molts i moltes ja s'han pronunciat en relació a aquesta qüestió. És evident que no haurien d'estar a la presó, és evident que res del que van fer és susceptible de ser considerat delicte, és evident que la sentència del Tribunal Suprem, això també ho he explicat moltes vegades, és injusta, no s'ajusta al que va passar i, per tant, el que s'ha fet és forçar la pròpia interpretació de la llei, perquè si anem als debats parlamentaris, quan la reforma del Codi Penal del 95 es discutia els delictes de rebel·lió i sedició i es va preguntar als redactors d'aquest articulat, et diuen que no estava pensada per la situació que vam viure a Catalunya i, per tant, per organitzar un referèndum, perquè la convocatòria d'un referèndum va ser despenalitzada del Codi Penal. No existeix en el Codi Penal. Per tant, el que s'ha fet és retorcer i pervertir la pròpia norma. Doncs és evident que no haurien d'estar a la presó. I és evident que hi entenc que hi ha molta gent que pateix i ells els primers en primera persona. Però també el que és evident que ells no necessiten un perdó, ells necessiten que els alliberin amb tot el que significa la paraula alliberar. I per això deia que és tan important i per buscar una solució política a tot és que hi hagi una amnistia. I per tant, si passa i surten de... perquè el govern de l'Estat espanyol no s'atreveix a fer determinades coses, ho té sobre la taula. El govern espanyol pot decidir redactar una llei d'amnistia i, per tant, establir quins són els mecanismes d'alliberament, quins són els mecanismes de solució política. És el govern més progressista de la història, o així s'autonomenen, la coalició PSOE-Unidas Podemos. Per tant, que demostren que són capaços de fer coses que van més enllà del que fins ara han anat fent. Per tant, aquesta és la nostra i aquest és el meu posicionament polític. I, efectivament, jo els vull amb llibertat. Efectivament, els vull a totes i tots amb llibertat. I vull que les persones que estan a l'exili tornin, perquè no haurien d'estar ni fora de casa seva, ni fora del seu país, ni els altres haurien d'estar, elles i ells no haurien d'estar a la presó. I és dolorós per tothom, és dolorós pel país. Per això, vostè m'apuntava, hi ha molta gent que diu que surtin de la presó perquè el país pateix. I quan parlo del país, parlo d'aquest més de 80% de persones del nostre país, ciutadans i ciutadanes de Catalunya, que consideren que ells haurien d'estar, ells i elles, o elles i ells, haurien d'estar amb llibertat i que no hi fan res a la presó i els altres no hi fan res a l'exili. Si volem una solució política, cal mirada llarga, cal voluntat política de resoldre la qüestió política, que és una qüestió política que no és d'ara, sinó que fa molts anys i panys que s'arrossega i que, per tant, requereix sentit d'estat. I si està sentit d'estat, es busca l'eina i la solució possible. Perquè no és veritat que no es pot fer, que la llei no tal, que la Constitució no ho permet. Voluntat política, decisió, mirada llarga, sentit d'estat i voler trobar una solució política pel conflicte que hi ha entre Catalunya i l'Estat espanyol. I per què creu que el govern espanyol no vol obrir aquest meló, no vol afrontar la qüestió de l'amnistia? Bé, jo crec que és un problema de no voler molestar o no voler irritar més a la dreta. Però la dreta no, i la dreta i l'extrema dreta, que està perfectament delimitada i representada i que la podem perfectament identificar, mai remarà a favor de les solucions polítiques. Només cal escoltar-los amb totes les seves històries i les seves
proclames no estan d'acord amb una llei de memòria democràtica, doncs que tanqui ferides i que per tant tanqui dols i permeti que la gent comenci a poder recordar i per tant poder portar flors allà on toqui a les persones que van desaparèixer, que encara estan en moltes de les cunetes, no dic a Catalunya, que això ja ho estem fent des de fa molts anys, sinó al propi estat espanyol. No, fixi'ns quin comportament han tingut deslleal, poc de no acompanyament en el govern de l'Estat a l'hora de governar i, per tant, poder dur a terme doncs, totes les mesures i accions que havien de prendre amb la situació que estem vivint de pandèmia. Només cal escoltar el que diuen a diari, només cal veure i sentir i escoltar com remen en contra de les necessitats de la majoria, de la immensa majoria de la ciutadania de l'Estat espanyol i de Catalunya. Per tant, jo els hi donaria un toc de realisme al govern de l'Estat espanyol. Ells mai agradaran amb aquesta dreta reaccionària, carca, que no és homologable a cap dreta, en fi, a la dreta que governa o que pot governar a Europa i que, per tant, han d'agradar als seus votants, han de treballar i governar per la majoria dels ciutadans i ciutadanes i que, per tant, doncs, no mirin tot el dia què diuen la dreta, sinó que, com deia, mirar de llarga, mirar cap al futur, buscar una solució política, perquè la solució política que ve de la dreta i de l'extrema dreta no és una altra que més repressió, més gent a la presó, més evitar els drets i llibertats dels ciutadans, perquè, clar, els hi molesta doncs, les pancartes, els hi molesten que ens expressem d'una determinada manera, els hi molesta que parlem d'autodeterminació, els hi molesta que diguem que Catalunya té dret a decidir el seu futur, els hi molesta tot allò que no siguin ells i els seus interessos. Els hi molesta absolutament tot. Per tant, si l'Estat espanyol té voluntat, en aquest cas el govern de l'Estat espanyol, té voluntat de veritat de transformar i fer un país modern i que, a més, que l'estat de dret es consolidi, que la democràcia es consolidi, doncs no ha de mirar la dreta. Ha de mirar el que vol representar, el que vol ser i buscar els suports en aquells que segurament el que volem fer és transformar el món perquè la gent hi pugui viure una mica millor. Doncs parlem de suports, parlem de negociació, parlem d'aquesta política. Creu que tot plegat, aquest indult, aquesta tramitació, aquests presos polítics poden acabar sent moneda de canvi a la taula de diàleg que algun dia s'ha de tornar a retrobar, no sabem ben bé quan? Bé, la mesa de negociació i diàleg no és una altra cosa que aquesta voluntat de buscar una solució política a la confrontació i, per tant, aquest desajust permanent que tenim Catalunya i l'Estat espanyol. I aquesta voluntat persistent, insisteixo en aquesta voluntat persistent que tenim els catalans d'expressar-nos a través de les urnes i aquesta voluntat i vocació que tenim que el futur de Catalunya l'hem de decidir nosaltres. Per tant, una mesa de negociació és per parlar de tot. És per parlar d'autodeterminació, és per parlar de referèndum, és per parlar també com transitem durant el temps que sigui per tal d'arribar al punt en el que volem arribar, és reconèixer a l'altre i escoltar i saber de quina manera hem de caminar. I s'ha de poder parlar de tot, de la posició de l'altre, però també de la teva. I per tant, sense límits, perquè si no, perquè ens asseiem en una taula si no estàs disposat a escoltar i entendre el que tens al davant. I això tant per ells com per nosaltres. Això és una mesa, i una mesa vol dir que ho has d'anar, es cuinen les coses a foc lent. I res és moneda de canvi, sinó si el que ha de ser l'objectiu és la voluntat política d'arribar a una solució. No pensant en si em convé ara en aquest moment fer-ho així o em convé fer-ho d'una altra manera. És a dir, has d'anar allà amb aquella capacitat que hem de tenir tots de poder entendre el que t'està dient, el que tens assegut o la que tens asseguda davant de la taula. No ens movem dels tribunals perquè, de fet, en breu s'hauria de conèixer la sentència, en aquest cas respecte a la doble causa que pesa sobre el president Torra, en aquest cas doncs, el Suprem, amb la possible inhabilitació